Què tal? Resposta del Banc Sabadell. Serà una mica llarg perquè és difícil d'explicar, però crec que us interessa. Agraeixo enormement la masterclass de macroeconomia europea que m'han ofert aquesta tarda, 1 hora i quart parlant, i m'han explicat molt bé els arguments de què passaria no si Catalunya és independent, sinó si Catalunya queda fora de la Unió Europea. Com funcionen les entitats financeres? Pel que he entès jo. Hi ha diferents tipus de finançament i es pot aconseguir de diverses maneres, però la seva arma de finançament més estable i més bona és el Banc Central Europeu. Qui pot demanar diners al Banc Central Europeu per poder tenir liquiditat? Doncs totes les entitats financeres que formen part de l'espai econòmic europeu. Quins requisits et demanen quan demanes liquiditat com a entitat financera? Doncs alguns, com quan tu vas a una entitat financera qualsevol a demanar una hipoteca, et demanen unes garanties, el Banc Central Europeu també et demana unes garanties per poder-te donar crèdit. Què et demanen? Doncs que formis part de l'espai europeu i que les garanties que tinguis siguin en euros, els teus actius. Què són els actius de les entitats financeres? Doncs nosaltres, els seus clients, la gent que hi tenim hipoteques, gent que hi tenen plans d'estalvis, els seus dipositaris, tot això són actius del banc per dir, ei, senyors del Banc Central Europeu, vostès em deixen diners a mi, però jo els hi puc tornar, per què? Doncs perquè tinc aquesta sèrie de clients que em pagaran aquests diners, que dipositen els seus diners en el meu banc, etc etc. Si Catalunya queda fora de la Unió Europea, que és la idea de la qual parteix el comunicat, per què? Perquè el Banc Central Europeu no dona líquid, no dona crèdit a entitats financeres que no tinguin seu dins de l'espai europeu, l'espai econòmic europeu. Llavors algú podria pensar, i si Banc Sabadell o qualsevol altra entitat que opera a Catalunya posa la seu a Madrid, per exemple, llavors ja estaria dins de l'espai econòmic europeu si Catalunya estigués fora i podria demanar líquid en el Banc Central Europeu. Què passa? Que una de les condicions que posa el Banc Central Europeu és que les garanties als actius del banc han de ser de dins la zona de l'espai europeu. Si Catalunya estigués fora, els clients que tinguessin els bancs a Catalunya, encara que operessin amb seu des de fora de Catalunya, a Madrid, Espanya o qualsevol altre país de la Unió Europea o de fora, aquests clients no compten com a actiu. El Banc Central Europeu no els vol com a garantia per donar crèdit. S'entén? Llavors puc entendre que una Catalunya fora de la Unió Europea tindria uns perills. És evident que tindria uns perills de finançament de liquiditat amb el Banc Central Europeu. Fins aquí pot ser veritat. És veritat, de fet. La pregunta que em plantejo jo és, amb els mateixos arguments, totes les entitats financeres de la resta d'Espanya que tenen clients a Catalunya, BBVA, Banco Santander, tots els que hi han, suposo que no els interessarà que Catalunya no formi part de la Unió Europea perquè perdrien possibilitat de negociar amb el Banc Central Europeu, estarien perdent actius seus, deixarien de tenir una part dels seus clients, per tant, deixarien de tenir una part dels seus actius per poder demanar liquiditat al Banc Central Europeu. Això és el que he entès jo, que no sóc economista, sóc humorista. Conclusió. El debat no és si una Catalunya independent tindria problemes o no de liquiditat amb el Banc Central Europeu. El debat és si una Catalunya independent formaria part o no de la Unió Europea. I jo, amb aquests mateixos arguments, almenys els que tinc fins ara, si n'hi ha de diferents me'ls poden donar, crec que no interessa a ningú que Catalunya surti de la Unió Europea, ni els mateixos bancs de la resta de l'estat espanyol, entitats financeres que tenen actius aquí com a clients que els permet negociar amb el Banc Central Europeu la seva liquiditat també. Agraeixo una altra vegada la masterclass d'economia que m'ha donat Banc de Sabadell, uns arguments que m'ajuden a mi ara a poder decidir amb més criteri i a partir d'aquí doncs que cadascú pensi el que vulgui. Con las cosas de comer ni se juega ni se deja de jugar. Se argumenta y que cada uno se coma lo que quiera. Bon profit.